L'Associació d'Hostalatge escalfa motors perquè d'aquí a poques setmanes se celebrarà el sopar de la 29a Mostra Gastronòmica de la Garrotxa que, aquest any, inclou diverses novetats. 10 restaurants de la comarca oferiran elaboracions culinàries excel·lents, amb productes del territori. La Mostra Gastronòmica sempre és una mica el punt final de lo que és el diferent any d'activitats gastronòmiques a la comarca i més amb el que és també el mes de novembre, amb el qual doncs, també tenim una activitat més, que aquest és el segon any que se farà l'edició, que és el tema de la Fira Orígens. Aquest any hi ha canvis amb diferents formats, amb el que seria també el que és el sopar final de la Mostra Gastronòmica, però també anem una miqueta a remolc del que serà l'any que ve, que serà la 30a Mostra Gastronòmica, que serà un fet especial que nosaltres creiem doncs, que hem de celebrar-ho amb lletres majúscules, i a partir d'aquí aquest any és una mica l'impàs sobretot de fer un nou format i un nou concepte de sopar final de Mostra Gastronòmica, amb el qual hem volgut canviar dos fets doncs, que portàvem molts anys fent-ho, però també que creiem doncs, que també són necessaris per una miqueta adaptar-nos al temps. El sopar començarà a les 9 del vespre a la sala del Turín d'Olot i tindrà un cost de 35 euros. Serà una vetllada mena, amb acompanyament musical, tastos molt saborosos i entrega dels volcanets d'or i d'argent i homenatges. Aquest any el que hem pensat, ja vam engegar-ho l'any passat amb el que era, si us en recordeu, vam fer dos tipus de sopars. Un vam fer el sopar justament per la inauguració de la Fira Origen i després també vam fer el sopar de clausura amb el que era el sopar de la mostra. Farem entrega dels diferents homenatges i volcanets. En aquest cas doncs, sí que farem l'entrega del volcanet d'or al Club Ciclista Bas per la seva evolució i pels seus anys i per l'organització com a fet diferencial que aporta molta gent a la comarca i amb el qual doncs, també creiem que amb un fet esportiu també es pot involucrar el que és el turisme. També donarem el volcanet d'argent a l'empresa Dos Serveis, una empresa amb la qual doncs, ens ha donat, és una mica la mà dreta del sector. Volem convertir el que és el sopar no solament en un sopar gastronòmic, amb el qual doncs, hi haurà els diferents establiments que prepararan el tastet i que tots podrem degustar allà, sinó també un fet una miqueta de regeneració del que és una mica l'espectacle de gastronòmic de la comarca, no? Amb el qual doncs, també tenim la participació del grup Crea Teatre, amb el qual doncs, bueno, tots podem haver vist ara aquests últims dies doncs, que també han fet l'actuació aquí al Teatre Municipal d'Olot amb la seva obra de teatre, doncs també farà una miqueta la presentació i la moderació de l'acte. I a part també tindrem actuació musical doncs, d'un grup doncs, que bueno, també d'Olot, en aquest cas són la Tripoli Orquestrina d'Olot, amb el qual doncs, també amenitzarà el que seria tot l'acte que farem. El sopar no deixa de ser una obertura de que la gent pugui conèixer la Garrotxa i nosaltres mateixos i els de fora gaudir de la nostra gastronomia amb uns plats que novedosos que cada establiment està ofertant. Un concepte també en aquest sentit que tothom ens movem per concursos, també hi haurà i ja està en el nostre fulletó que tothom pot veure, és el concurs d'Instagram, un concurs des de l'Hostalatge de la Garrotxa Turisme Olot que també ens demana a la gent què és per ell un plat volcànic, amb el qual poden participar degustant-ho, opinant de manera una molt més oberta, més interactiva. Després també el que sí que hi ha a indicar és el fet de, com bé dius, aquest sopar a la mostra, el cap de setmana s'inicia amb la Fira Orígens, l'Associació Hostalatge la Garrotxa hi participa realitzant aquests tallers per segona edició de tots els nens, amb el qual tenen gran èxit i per nosaltres és important que també la mainada gaudeixi de la cuina interactuant, amb el qual doncs, encantats d'organitzar-ho per segon any, així com també una manera de difondre a la gent a la comarca aquest punt de trobada a la ciutat d'Olot, que serà la Fira Orígens, i que ens vinguin a conèixer i a degustar la nostra gastronomia. A més, del 8 al 30 de novembre, aquests 10 restaurants oferiran a la seva carta els menús de la mostra.